Oigan, que vol dir que no se sap expressar, que té un nivell cultural baix, que la seva aportació a la comunitat està sesgada o està deteriorada per tot aquest nivell cultural, sí que té dret a expressar-se. Aquest cartell d'aquí era com un moviment que deia, home, però no tractem malament els Oigan. L'Oigan és el que tots teniu Oigan a les vostres comunitats. Escolti, doncs això que diu, em pot ampliar informació sobre l'eina tal que acabes de penjar un enllaç? Que l'únic que li has de contestar és mira l'enllaç que acabo de penjar, sisplau, no m'ho preguntis. Aquest és l'Oigan, vale? El que demana ajuda sense que no es busque la vida, sinó que abans demana ajuda. A veure, una actitud de respecte penso que està bé en aquest sentit, per això us posava aquest cartell. Com a facilitadors, com a dinamitzadors, el que hem de fer és intentar que aquesta gent es vagi adaptant i en un determinat moment comenci a participar de forma productiva. Pot ser que al principi siguin Oigans i que acabin sent gent que pot participar molt bé a la comunitat. Faltes d'ortografia, etc., penso que el mateix. Doncs es poden corregir molt amablement, sense cap problema, publicar-ho igual i cap problema. Un altre tema seria el dels trolls, l'autopromoció, l'spam. L'autopromoció està molt clara, gent que et diu molt bé, perfecte això i t'enllaça amb un casino online, doncs no cal que aproveu el comentari, encara que et digui que està molt bé, el del casino online és impecable, que no es pot aprovar. I el tema de l'espam és una mica el mateix, o sigui, el que intenten colar-te, doncs no ho aproveu, hi ha gent que ho aprova per donar vida a la comunitat, penso que això deteriora, o la gent de la resta de la comunitat ho pot veure com una amenaça, no, com una falta de respecte. Jo que no faig comentaris productius, positius i vàlids, i aquesta gent estan aprovant aquí comentaris absurds com aquests. El troll és el que es va carregar a la comunitat. El tema del MNM il·lustra molt bé la crisi que van tenir, doncs es van aixecar un pilot de trolls dient que això del MNM que no valia per res. En fi, el troll és el comentari agressiu que no aporta valor real a la comunitat. I ja què us diria? Us ho dic perquè sempre n'hem parlat abans aquí al programa del tema. Aprovar tots els comentaris? No. Aprovar els comentaris que faltin al respecte a la comunitat no té sentit. D'acord? O sigui, filtreu una mica les coses en sentit comú i ja està. Teories sobre la participació n'hi ha moltes. Aquesta, la de Nielsen, que us comentava, era una, més quantitativa. I ara, des del punt de vista de comunitats d'aprenentatge, es parla d'aquestes quatre opcions de participació en les comunitats. Leading serien els que lideren, la comunitat serien els líders, els més actius, els participants més actius i que porten coses més productives. Learning serien gent que poden no estar participant però que sí que estan aprenent. Lurking serien gent que no sabem ben bé què estan fent però que venen, visiten la comunitat, amb la qual cosa ara veurem que potser no els hem de penar tant, sinó que els podem aprofitar una mica més, ara veurem maneres de com fer-ho. I linking, penso que el més important d'aquest quadre o d'aquest gràfic és que dona importància precisament a aquesta gent que encara que no participa activament, s'hi enllaça a la comunitat, s'hi està donant una difusió a la comunitat, s'hi li està aportant valor encara que sigui a través de l'enllaç. És important aquesta gent. Ara anirem veient, la primera part de la presentació està dedicada una mica a treure foc el lurker, o a que el lurker és un element bastant positiu a les comunitats també. D'acord? En aquest quadre, us el podeu mirar amb calma, no tenim temps a veure'l més a fons, però el que ens diríem una mica és que és un model evolutiu, el que dèiem abans, que perquè una persona ara mateix no estigui participant no vol dir que no, si ho fem bé, no acabi participant. Ja us el mirareu amb calma, penso, aprofundeix una mica la idea anterior i com que no tenim massa temps el passarem una mica per sobre. És un model alternatiu que ve dir el mateix, amb altres termes d'alguna manera. Teniu les referències teòriques per si el voleu aprofundir, és el de Derek Wentworth i seguint el model de rol de Lee. Bé, el que us deia, el que potser hauríem de fer o el que es diu des de moltes comunitats, sobretot d'aprenentatge, és que no cal que ens preocupem, que el que hauríem de fer és redefinir el terme lurker. De fet, tant Wenger com altres teòrics, John Seely Brown, etc., ho estan destacant valors positius als lurkers o de la gent passiva en les comunitats. Si els lurkers participen o no, no és tan important com elevar el coneixement col·lectiu. Ja veieu que aquí, si l'objectiu bàsic de la comunitat és l'aprenentatge, el fet que participin o no tampoc és tan important. Potser no estan participant en aquell moment, estan recopilant informació, s'estan preparant per participar i acabaran elevant el coneixement col·lectiu també. Aquesta és una de les possibles funcions. Wenger ens diria que és una dimensió més de la diversitat a l'escop, a les comunitats de pràctica, amb la qual cosa tampoc diria que sigui algú dolent.
John C. Brown el terme el positivitza molt més i diu que el lurker l'hauríem de redefinir com a participant legítim perifèric a la comunitat. Ja veieu que la definició és diferent. En la Dana Boyd ens parlaria d'audiències invisibles, n'hi ha moltes a internet, o sigui, no és, el tema dels lurkers està molt, molt generalitzat i, de fet, ara ho veurem, però un índex bastant fiable de participació, entesa des d'aquest punt de vista, són les visites. O sigui, no participen però venen. Si tinc 5.000 lectors de feed que no participen, bueno, però és que m'estan llegint igual, en teoria. No cal que diguin res. I més, a veure, ja a nivell personal també us dic que fa uns anys potser era més important que comentessin. Avui dia tenen tantes fonts on comentar, ja cada cop és més els llocs on comentar. És probable que no comentin no perquè no tinguin res a dir, sinó perquè és que estan col·lapsats d'informació. Ja, aquell dia no tenen temps de comentar en el teu, i comenten en un altre lloc. La idea és la positivització, tenint en compte que estem parlant d'aprenentatge i que el que volem és això, que aprengui. Diferents funcions dels lurkers, tots els participants poden liderar alguna parcel·la, això tenir-ho en compte, potser no, en una comunitat no hi ha mai un tema, un sol tema, una sola parcel·la de continguts, tots els participants en un moment donat i depenent del foc que encenguis en aquell moment, que és una metàfora que es fa servir bastant, poden estar actualment en els límits i poden acabar al centre de la participació de la comunitat. Criteri de rellevància de les aportacions al contingut, és un dels criteris bàsics, evidentment, però també el criteri de rellevància de les aportacions a formació del vincle emocional. Penso que aquest tema és molt important. Hi ha gent que no participa però que és imprescindible. Hi ha gent que no participa perquè no està segura de les seves habilitats d'escriure, perquè no està tan vinculada al coneixement, però que sí que ho està molt a les relacions socials i que t'està fent un paper clau. O sigui, perquè igual no participa, però li està dient als tres companys que has publicat això, que participin, i està impulsant els altres a la participació, o està simplement generant bon rotllo, en altres paraules, que tampoc és fàcil. O sigui, aquesta gent s'ha de valorar també, són lurkers, però tenen una funció positiva dintre del teixit de la comunitat. Com a mediadors de conflictes, hi ha gent que no participa excepte si hi ha un conflicte, i quan hi ha un conflicte es demostra de lo millor a l'hora de mediar. Penso que la mediació és una habilitat personal important que no tothom té i que potser els que participen no tenen, i a lo millor algú que no participa, quan salta la participació en el moment en què hi ha un conflicte i és molt capaç d'ajudar-nos a resoldre-lo. Més que res perquè a més és un participant actiu però que està aprenent. O sigui que no és un personatge desinformat que ve allà arreglant les coses de les que no sap de què va, sinó que ens està seguint contínuament. Això passa molt. Jo no sé, en el tema dels blogs, per exemple, no és exactament el mateix, però sí que s'hi assembla. En el tema dels blogs jo conec moltíssima gent que ha tingut la crisi aquella de avui deixo el blog i ha escrit un post, este és mi últim post en este blog. I se li omple de comentaris de tots els lurkers que no havien participat mai, però que en aquella situació de conflicte, d'alguna manera, volen dir-hi la seva i recolzen i apoyen i segurament no el deixin. O sigui, si algun dia esteu desesperats, feu un comentari d'aquest tipus i us sorprendrà la quantitat de gent que us seguia i que no vol que deixeu d'escriure. Penso que és... Ho he vist bastant, eh? I de gent que inclús hi ha gent que sigui en sus 13 que diu lo dejo y lo dejo, però hi ha gent que a partir d'aquí s'ho repensa. En relació als límits, el tema que us deia, amb altres comunitats, penso que això a internet és fonamental. No passava tant a les comunitats presencials, però a les comunitats virtuals o als entorns virtuals hi ha gent als límits que és molt útil a la comunitat perquè és molt capaç de que quan tu estàs encendent aquell foc atraure gent d'altres comunitats a la teva. No sé si m'enteneu, però a internet és molt típic que jo no estic relacionant exactament amb aquest tema, però sí que com que toquen un tema que més o menys desafia la meva experiència, el comento en el meu àmbit, que té una comunitat a darrere, amb la qual cosa arrossego a tota aquella gent a la teva comunitat a parlar d'aquell tema. Vale? O sigui, és una de les avantatges d'internet que no passa tan a fora, però que sí que la gent que està als límits pot ser bastant útil per portar gent d'altres comunitats a la participació. La idea és això, redefinir el terme, ja l'hem vist, i ara va enrere això. Ara. Bé. Els límits hi ha capital social i un dels orígens de la innovació. A més, els límits entre disciplines, ho parlàvem abans, ha marxat ja, amb una persona que estava aquí davant, però
Una mica, a vegades, les idees més innovadores no són tan innovadores i venen d'altres disciplines, o sigui, entre disciplines, entre diferents comunitats, a vegades trobes idees que són aplicables a la teva i que són la base de la innovació moltes vegades. De fet, crec que una de les bases més freqüents d'innovació. D'acord? A diferència del que passa en interaccions cara a cara o reunions d'equips, les comunitats d'èxit, el que hem estat comentant, poden crear focs al centre que atreguin les persones als límits de la comunitat. En això teniu la referència teòrica per si voleu ampliar més informació i una mica el que comentàvem. Les persones amb llaços dèbils poden fer de pont entre diverses xarxes. Això és molt, molt real, ja us dic, a internet. Inclús s'arriba, o quan s'han intentat mesurar el capital social de les relacions d'una persona, o sigui, quan s'ha intentat establir aquesta persona amb les seves relacions socials, quin capital o quin valor tenen les seves relacions socials, es valoren molt, molt, molt les relacions superficials, gairebé més que les íntimes a internet. O sigui, gairebé és més important la gent amb la que et relaciones a nivell de capital social, a nivell d'això, d'enriquiment de coneixement, de diversitat, etc. A vegades són més importants tenir moltes relacions superficials que no les 150 aquestes del Dunbar, és un número que el llegireu freqüentment com a límit de les relacions íntimes que pots tenir a internet i fora d'internet, ara hi arribarem, però la importància d'aquest tipus de relacions superficials. D'acord? A veure, tots els participants poden ser líders, ho hem dit, amb el contingut, això m'està passant enrere. A veure. Bé, tot això és vàlid, ho estem plantejant ara, potser amb altres sessions d'aquest programa, hem vist les comunitats des d'un punt de vista més de management o d'altres àmbits, en aquest cas ens estem centrant en el coneixement. Quan la comunitat està centrada en l'aprenentatge, o sigui, hi haurien comunitats més centrades, o que l'orientació seria més envers la gestió del coneixement, i n'hi haurien més centrades o en les quals l'orientació seria més envers l'aprenentatge. Segurament tindrem part de les dues coses i no hi ha gestió del coneixement sense aprenentatge. Però vaja, ho veurem. En projectes, en cursos clàssics, és imprescindible la participació. En projectes, en projectes concrets, en grups concrets, amb objectius concrets, en cursos clàssics, també amb objectius concrets, la participació és, sense participació no hi ha cursos, no hi ha activitat. En una comunitat de pràctica són més importants els objectius de la comunitat, els objectius de cada individu. Aquest punt és important. Hi ha teories també que diuen que no som tan altruistes com semblem i estem en els grups sempre i quan ens aportin coses a nosaltres. Si l'aportació, si no ens aporten coses, és difícil que el grup sobrevisqui. Quan us posava, l'heu vist més d'un cop, vaig molt ràpida, però quan us surt una fletxeta a la presentació vol dir que hem parlat d'alguna eina adequada per gestionar això. En el cas dels entorns personals i comunitaris, recordeu el Feedly, el NetVibes, tot això que ja hem vist, serien eines adequades per gestionar el tema dels entorns personals i comunitaris, que serien els entorns on organitzaríem tot aquest teixit de xarxa, de connexions, de coneixement que puguem tenir. Anem al que anem, al canvi de criteris. La visita ja és participació, o sigui, el fet que la gent et visiti ja es pot considerar participació. Per què serveix això? Per exemple, a l'hora de reforçar o a l'hora de dir que aquesta comunitat està funcionant, doncs publica els resultats dels analítics o del Google Analytics. És una eina que et mesura les visites que tens, d'on venen, amb quina freqüència, quant temps passen a les teves pàgines, etc. El fet de publicar aquest resultat reforça la participació. O sigui, no, hi ha molta gent que et diu no posem el numeret aquest que diu quiz online o el numeret aquest que diu quantes persones estan connectades en aquest moment perquè això es veurà buit. Heu sentit o segur que heu fet servir aquest argument alguna vegada. Doncs potser no cal posar això, però amb l'analítics en dic més bé si fem un resum mensual de participació. Penso que és una bona manera de motivar la participació, el fet d'anar resumint, més que res per evolució també, perquè la gent vegi que potser ara no es participa, però que el mes que ve serà millor i que normalment a internet tot tendeix a créixer, ja ho veureu. No? Si treballeu amb alguna eina d'aquestes, la lògica normal és que vagi creixent tot. D'acord? Explicitar que són admissibles diferents nivells de participació. Penso que és important no dir-li a la gent heu de participar perquè sí, no en traureu res, o sigui, no, la coerció en aquest cas no sol ser la millor opció.
sinó explicitar que són elegibles diferents nivells de participació. Tot això que estem explicant, doncs fer-ho explícit. Encara que no participis, sé que estàs treballant, reforçar això també. Reforçar allò, jo ho faig a vegades quan que ja sé que no direu res, però sé que em llegiu. Doncs aquesta, tot aquest tipus de coses són petits reforços a la participació. Bé, això és una cita una mica que ve a donar un altre cop la importància en l'aprenentatge. I bé, anem a veure quines característiques han de tenir els dinamitzadors de comunitat. Els community managers, que se'n diu ara, estan molt de moda, de fet sembla que ha de ser una de les professions de futur. S'estan organitzant seminaris, màsters, en fi, tot tipus d'accions formatives, perquè se suposa que en aquest moment, com us deia abans, en què cada cop hi ha més comunitats, cada cop hi ha més entorns, cada cop hi ha més xarxes, el fet de tenir participació serà fonamental i no hi haurà comunitat si no està viva. La qual cosa, el community manager o aquest senyor que està encarregada que tot això funcioni i que tot això estigui viu, la gent participi, és molt important avui dia. Bé, un dels principis o la perspectiva que jo us donaré és la de la Nancy White, una mica, que és una teòrica de comunitats o una consultora de comunitats molt centrada o que posa l'objecte molt en l'aprenentatge. Posar l'objecte en l'aprenentatge no és més que dius un altre cop el que ja us deia, que estem en una comunitat perquè ens aporta alguna cosa, doncs ens aporta aprenentatge, que ja és molt en aquest context de sobreinformació caòtic, ja és molt que ens aporti aprenentatge. Doncs bé, ella diria que, bueno, ella diria, i la Wikipedia en aquest cas, que diria el mateix, persona encarregada de que el community manager és la persona encarregada de construir, de fer créixer i de gestionar comunitats al voltant d'una marca o causa. Això és important, quan parlem de comunitats o bé estan envoltant la comunitat de Coca-Cola, que és una de les que s'està movent bastant a Espanya en aquest moment, està al voltant d'una marca, hi ha comunitats al voltant.